Bon dia. En aquest període de confinament, el Servei de Fisioteràpia de la Mútua ens hem adaptat i hem anat fent durant aquest període una assistència sanitària més virtual amb atenció telefònica, amb la confecció d'uns vídeos que hem penjat al canal de YouTube, però ara, amb aquesta nova etapa del desconfinament, el Servei de Fisioteràpia de la Mútua està començant a oferir ja una atenció presencial. Com la Mútua en aquests moments encara està col·laborant amb el GenCat, perquè encara hi ha a la Mútua tota la unitat d'obstetrícia i neonatologia de l'hospital, per Reial Decret i també per les recomanacions del Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya, nosaltres estem oferint una assistència presencial tan sols amb situacions d'urgència i que no permetin una demora del tractament. Diguem que ara estem en aquesta fase i que a mesura que la situació vagi millorant ja podrem anar introduint i oferint un servei presencial a una gamma més ampla de pacients. Esperem que això es vagi resolent el més aviat possible i una salutació.